espectres que anava catalogant, que avui en dia encara s'utilitza. És a dir, que va tenir una visió molt important. Tenia una gran quantitat d'espectres de diferents estrelles, hi havia una enorme quantitat de tipus d'estrelles diferents. I davant de tot aquest mare magnum va poder trobar un sistema de classificar-les que va ser extremament útil i que avui en dia encara s'utilitza. A partir de totes aquestes observacions dels espectres de les estrelles i d'entendre quins tipus d'estrelles diferents hi ha, és aquí d'on van néixer totes les idees de com evolucionen les estrelles, totes les coses que avui en dia sentim, per exemple, d'una estrella com el Sol es tornarà geganta roja i després evolucionarà, produirà una nana blanca, hi haurà una explosió supernova, naixerà una estrella de neutrons. Això són les idees i les teories que han anat sorgint durant tot el segle XX a partir de l'aplicació de la física i de la interpretació d'aquestes observacions dels diferents tipus d'estrelles segons el seu espectre. En tot això, la concepció de l'univers ja havia canviat molt. Nosaltres vivim en un espai tridimensional on estan distribuïdes les estrelles i quan es va anar investigant la distribució de les estrelles en el cel, doncs el que es va comprendre és que nosaltres vivim dins d'una galàxia, la Via Làctia. La Via Làctia està composta per un disc situat en un pla. Nosaltres estem dins d'aquest disc i en el centre de la Via Làctia hi ha el que anomenem el bulbe, que té una gran densitat d'estrelles, són d'unes propietats una mica diferents de les del disc, i el Sol orbita dins del pla de la galàxia al voltant del centre. La mateixa gravetat és la que fa que totes les estrelles es moguin dins la galàxia, cada una en la seva òrbita al voltant del centre galàctic. Aquesta primera imatge, el cel visual, és el que nosaltres veiem en el cel quan veiem la galàxia de la Via Làctia. El que fem aquí és agafar una imatge de tot el cel, amb totes les estrelles que hi ha, tal com veuríem a ull nu. Llavors, el cel, evidentment, és una esfera, tota l'esfera que nosaltres podem observar al voltant nostre. Llavors, aquesta esfera es representa en un mapa pla, al igual que nosaltres podem agafar un mapa de la Terra, amb tots els continents, i representar-lo en un mapa pla, un mapa que queda així com una el·lipsi, que aquí apareixerien totes les imatges dels continents. No fem una transformació de l'esfera en el pla. El mateix hem fet aquí en el cel, és a dir, totes les estrelles del cel estan representades allà, i quan nosaltres observem la Via Làctia en el cel, el que veiem és aquesta banda lluminosa de llum, com una mena de nebulosa de llum que travessa el cel. En diferents èpoques veiem una part del firmament diferent, nosaltres veiem mitja part de la bòbina celeste, i per aquí travessa la banda de llum que anomenem Via Làctia. Aquesta banda de llum és la que veiem allà, i això és simplement resultat del fet que vivim en aquesta galàxia a dins del disc, i per tant des de dins del disc el que veiem és que hi ha un gran cercle al voltant de tot el cel on apareixen les estrelles concentrades, que són les estrelles que estan en el disc. Quan mirem en una direcció fora del disc, allà hi veiem menys estrelles, perquè ràpidament sortim del disc i per tant ens trobem menys estrelles en aquella direcció. Si veiem doncs, la forma que té la Via Làctia, tal com la veiem en el cel, veiem que no és gens homogènia, sinó que té tota una sèrie de forats i d'irregularitats per aquí. I això és el resultat que a la nostra galàxia no només hi ha estrelles, sinó que hi ha, a més, una gran quantitat de pols, núvols interestel·lars, és a dir, la matèria també està distribuïda en forma de gas, però aquest gas està concentrat en el pla del disc. Sobretot és en el pla del disc on hi ha gran quantitat de nebuloses i estan contínuament formant noves estrelles. És a dir, les estrelles no s'han format totes al principi de la història de la galàxia, sinó que es van formant contínuament. D'aquests núvols de gas que tenim entre les estrelles, contínuament hi ha regions en què el gas col·lapsa per la seva pròpia gravetat i es va fragmentant i formant nous estels. En aquest gas, aquestes nebuloses, no només hi ha gas transparent, sinó que també es formen partícules de pols, pols en el seu sentit literal, igual que els granets de pols que podem recollir, per exemple, aquí a terra. I aquests filets de pols són els que absorbeixen la llum i per tant produeixen aquestes formes en el disc de la galàxia. Va costar molt de temps fins que els astrònoms van entendre que el nostre univers no és un lloc tan net que puguis observar una estrella
i saber exactament la brillantor que ha de tenir aquella estrella donada la lluminositat i la distància, sinó que tot és molt més complicat i molt més brut en el nostre univers. Està ple de pols i per tant quan mirem una estrella només veiem una part de la llum, que a més part de la llum ha estat absorbida en el recorregut i a més el color de l'estrella també canvia perquè la pols absorbeix més en el blau que no pas en el vermell i hi ha tota una sèrie de fenòmens d'aquest tipus. Una altra imatge que tenim aquí, aquesta imatge és una regió del centre de la galàxia, en el bulbe. Al centre està la constel·lació de Sagitari, quan mirem cap a Sagitari veiem al centre, però la galàxia no la veiem molt brillant en aquesta direcció en què hi ha el bulbe i una gran concentració d'estrelles, precisament per aquesta pols. Si no fos per la pols, veuríem una cosa molt més brillant en la direcció de Sagitari. Però la presència de la pols fa que la brillantor no sigui molt més gran que no pas en una altra direcció, perquè en realitat, quan nosaltres mirem la major part d'aquesta llum de la Via Làctia, és una zona bastant propera a nosaltres que estem veient. Les zones més llunyanes queden totes absorbides per la pols. Una part petita, d'aquí la zona central, està ampollada en aquesta imatge, i aquí veiem com quan es poden fer imatges profundes del cel, doncs veiem de seguida que en aquest cas hi ha una gran concentració d'estels per aquesta zona, però també veiem tots aquests núvols i clarament aquí es veu que el que hi ha aquí és tota una quantitat de pols que està davant de les estrelles i que ens les fan. També tenim aquí una altra imatge de la nostra galàxia. Això de nou és una imatge de tot el cel, igual que aquesta, però està feta en una longitud d'ona diferent. En lloc de mirar en la banda òptica, la banda en la qual un humà és sensible, que veiem nosaltres, això està fet amb un satèl·lit des de l'espai. S'anomena el satèl·lit COBE, va ser llançat l'any 1990 o 1989, em sembla, i és una imatge amb l'infraroig llunyà. Aquesta radiació infraroja no la podem observar des de Terra perquè queda absorbida per l'atmosfera. I a l'infraroig, l'absorció per la pols és molt menor que no pas en l'òptic. Podem, per tant, veure directament la forma de la nostra galàxia, tal com veiem des d'aquí. Aleshores veiem allà que el bulbe és molt més brillant, és una cosa més esfèrica, llavors el disc està molt més concentrat en la direcció cap al centre que no pas en la direcció oposada. Per tant, aquesta és la imatge més autèntica que tenim de la nostra galàxia, on nosaltres estem vivint. Aquesta de sota, la imatge que tenim infraroig des de l'espai. La Via Làctia conté uns 100.000 milions d'estrelles, per tant això ens dona una imatge molt diferent del cosmos, el cosmos que habitem. Ara resulta que tampoc és el Sol el centre de l'univers, el Sol ja ha estat desplaçat del centre de l'univers. Vivim en aquesta immensa galàxia. Les estrelles més lluminoses, més brillants d'aquesta galàxia són molt més lluminoses que el Sol. El Sol no és més que una entre aquests 100.000 milions d'estrelles que no és particularment especial, no hi ha res que el distingeixi de molts altres mils de milions d'estrelles. I es va formar en algun moment de la història de la galàxia i moltes altres estrelles s'han format en diferents temps. Avui en dia, per exemple, sabem que la nostra galàxia, les estrelles més antigues, tenen uns 12.000 o 13.000 milions d'anys. El Sol té uns 4.600 milions d'anys i actualment es continuen formant estrelles. Per tant, el Sol no és ni de les més antigues ni de les més joves, està més o menys entremig. Es va formar en algun moment al llarg de la història de la Via Làctia. Es va formar en el disc, com la majoria de les estrelles s'han format. Ja a principis del segle, ja durant el segle XIX, inclús el segle XVIII, per exemple, William Herschel també va descobrir, es va veure que en el cel també apareixen una sèrie de nebuloses. Al principi no se sabia gaire el que eren aquestes nebuloses, simplement eren uns objectes lluminosos que trobem en el cel que no són estrelles, no són objectes puntuals. En realitat, la primera observació que tenim notícia d'un objecte que no és una estrella o un planeta en el cel fou d'un astrònom àrab anomenat Al-Sufi. L'any 964 va fer un dibuix de la constel·lació d'Andròmeda i va representar en una certa posició de la constel·lació com un nuvolet de llum, que el va representar amb aquesta sèrie de punts. I això és tota l'evidència que en tenim. En aquesta posició, en realitat, el que hi ha és la imatge d'una galàxia, la galàxia d'Andròmeda. Aquí tenim una imatge actual d'aquesta galàxia.